Quina olor des de la cuina, els pastissos són al forn, les mans brutes de farina, sucre, carabassa i ou. Trobarem a cada poble l'ingredient tradicional. Compartim aquestes festes amb els dolços de Nadal. La xocolata estava molt calenta. De tan calenta, la llengua em va escremar. Sabeu per què? Sabeu per què em va escremar? Doncs perquè la xocolata estava molt calenta. Així comença una cançoneta cantada una i mil vegades a l'escola amb els meus alumnes, coincidint normalment amb la xocolatada que any rere any preparava l'AMPA en la celebració de les falles. Però, qui no es veu retratat en la lletra d'aquesta cançó? Qui no s'ha cremat alguna vegada la punta de la llengua amb la xocolata acabada de fer? Jo, sempre. En sentir l'aroma de la xocolata, notar amb la cullera la seva textura suau i espesa, observar el seu color lluent. Per més que ho intente, la impaciència s'apodera de mi i caic víctima de totes les sensacions que eixa primera cullerada o trosset de pa mullat en la xocolata em depara. I sí, em creme. Encara ara, amb tota l'experiència que em dóna la vida, em creme. Parlar de la xocolata és parlar d'exotisme, plaer sense edat, història. La meva relació amb la xocolata es remunta a la meva infantesa. Les rues de pa amb xocolata, els quadrets de xocolata menjats furtivament les nits de preparació d'exàmens en la meva adolescència. En aquelles ocasions, l'embolcall de la pastilla romania dins l'armari com a prova de que algun ratolí se l'havia menjat durant la nit. Avui vull compartir amb vosaltres els meus records de la xocolata beguda, aquella feta a casa a poc, fins que anava espessint i l'aroma ens deia que ja estava a punt. Una tassa de xocolata calenta és la millor companyia per a una vesprada d'hivern i molt millor si és beguda en companyia, al voltant de la taula del menjador, mullant en ella xurros, ensaïmades o una senzilla llesqueta de pa torrat. Però no tan sols a l'hivern. A la nostra casa, les tempestes de final d'estiu, que sovint el llancen a perdre tots els plans fets, són també motiu per fer una xocolatada. Si el dia es desperta gris, nuvolat o emboirat, tots mirem al cel esperant el primer tro, que ens anuncia que ja arriba la tempesta. És un deler menjar-se la xocolata a la terrassa, amb els peus recolzats en la barana, mirant al mar, sentint el soroll de la pluja, l'aroma de la terra mullada, la frescor que l'aigua deixa en l'ambient, al temps que contem els llampecs que es van dibuixant en l'horitzó. Ningú dels menuts a casa nostra ha tingut mai por a les tempestes, perquè, amb la xocolatada, es convertien sempre en una festa. Més divertides encara eren les xocolatades que organitzàvem al carrer a les festes d'agost. El perol on es feia la xocolatada era grandíssim i calia tindre molta paciència, temps per a coure la xocolata i temps per a deixar-la refredar. Com era el joc de la xocolatada? Entre tots els participants es repartien uns papers on hi havia apuntat un número. Si dues persones tenien el mateix número, anaven de parella en la xocolatada. Una taula estreta on deixar les tasses de xocolata, dues cadires enfrontades, col·locades una a cada part de la taula, i dos mocadors per a tapar-se els ulls era tot el decorat necessari. El joc consistia en donar-li la xocolata a la teua parella, al mateix temps que ella intentava donar-te-la tu, però tots dos amb els ulls tapats pel mocador. Mullar el pa en la xocolata i encertar a introduir-lo en la boca de la teua parella amb els ulls encegats és una tasca pràcticament impossible. Us podeu imaginar on acaba la major part de la xocolata. Així és, repartida per la cara, els cabells i el cos dels comensals. També per la taula i les cadires. Quan totes les parelles havien participat, el menys important era saber quina d'elles havia guanyat.
Tots estaven doblats de riure, plens de xocolata i desitjant una dutxa col·lectiva amb les mànegues d'aigua al carrer. D'aquestes xocolatades hem fet moltes, totes divertides, però si he de triar una, em queda amb una que fèrem per a celebrar un aniversari. Ja érem tots grans, feia molts anys que no participàvem en les xocolatades del carrer i aquesta va tindre lloc al nostre jardí. Va estar molt divertida, però la parella amb la que més varen gaudir va ser la dels meus pares. Tots dos se saltaven totes les normes perquè no buscaven la boca de l'altre, sinó embrutar-se el més possible i produir el deliri de tota la família. Varen gaudir com mai de veure com els iaios, Tico i Susi jugaven encara com a xiquets. Un dia inoblidable. La recepta: ingredients: xocolata en pols, llet, pa. Preparació: seguiu les instruccions del fabricant. El temps que dediqueu a preparar la xocolatada és part de la festa. Tallar i torrar el pa, tot un ritual. Tingueu paciència i gaudiu de fer coses junts. Algunes d'elles esdevindran records que us acompanyaran per sempre.